I per la seva banda, el sector hoteler de la demarcació de Tarragona fa un bon balanç de la temporada turística. Asseguren que l'ocupació ha augmentat respecte a l'any 2020, tot i la cinquena onada, però que en cap cas s'han assolit les xifres d'ocupació prepandèmia. Malgrat tot, confien en que les bones dades que s'han obtingut a l'agost permetran, en molts casos, sobreviure a la temporada baixa. En qualsevol cas, i de la mateixa manera que va passar l'any passat, els destins de natura i de muntanya, juntament amb els de costa ubicats en zones poc massificades, així com també els càmpings i les cases rurals, han estat els que han presentat un major percentatge d'ocupació. Bàsicament han funcionat molt bé zones poc massificades, pobles de costa, càmpings, establiments rurals, el preu mig un pèl superior, lògicament, que l'any passat, per tant aquest punt és positiu. Tenim clients majoritàriament dins del que és la regió de l'àmbit català, però també hem tingut clients del País Basc, de Madrid, d'Aragó, per tant, tot això ha substituït una mica la falta de client estranger que veníem portant des de l'any passat. No? Positius i optimistes de cara a l'any que ve. Hem donat a conèixer el destí de la província a molts clients que possiblement dins l'àmbit català no ens coneixien, per tant, hem de ser i som optimistes de cara al que vindrà 2022.